Hola, bon dia. Ens trobem aquí a l'aula d'acollida el dimecres 15 de desembre de 2021, aquí a l'aula d'acollida per estudiar una mica els estats d'ànim, això. Primer veurem una sèrie d'adjectius que relacionen per expressar els estats d'ànims i que ens ajudarien a fer una descripció, en primer lloc, física o psicològica també. Per exemple, content, saïd, trist, حزين, cansat, تعبان o عيان, fa cara de marejat, مدوخ, fa cara de preocupat, قلق, fa cara d'espantat, خائف, fa cara d'adormit, ناعس, fa cara de malalt, مريض, fa cara d'enfadat, غاضب, fa cara d'avorrit, ممل أو قنطان بالدارجة المغربية i fa cara de vergonyós o que té vergonya, حاشم أو خاجل. I amb això tenim una sèrie d'adjectius per expressar els estats d'ànim, això, que ens ajudaran a fer la descripció d'una persona qualsevol. Esperem que us hagi agradat i ens veiem. Ma'assalama, aula d'acollida d'Elies Montperdut, dimecres 15 de desembre de 2021. Adeu.